anar a l'Institut Joan Alcover l'any 68 en el 70 per fer 2 cursos de lo en aquell temps se deia el batxiller superior. Feia pocs anys que havia deixat de l'escola de magisteri per a ser un institut exclusivament femení. Jo sempre havia estudiat un col·legi de monges i quan vaig entrar a l'institut vaig trobar que era un tipus de centre molt més progressista, molt més obert. El gran èxit de nova d'uniforme a mi va semblar una cosa molt moderna. Amb aquests 40 anys l'institut ha canviat molt, com tota la societat. Record, per exemple, que vaig pujar l'escala aquesta principal per primera vegada quan vaig anar, que la meva filla arribar, per una reunió. En el meu temps, aquesta escala estava completament, era exclusiva dels professors, com també ho eren l'espai que hi ha davant la biblioteca i la sala de professorat. Nosaltres, les alumnes, ho teníem ben prohibit. El bar en aquell temps estava situat en el que deu ser una aula, de la planta baixa. Els porters vivien a la cantonada aquesta de la plaça d'Estuc, que tampoc era plaça d'Estuc, era una esplanada que s'hi posava ram, quan era per Pasco, i, per exemple, una anècdota del bar, feien uns entrepans boníssims que valien 5 pessetes en aquell temps. Soli va tenir una puja molt considerable i per no pujar el preu de l'entrepà, la parella, el matrimoni aquest que duia el bar, va decidir llevar-nos una oliva de cada panet i així compensava el cost que tenia superior de Soli i no va de pujar el preu del berenar. Teníem assignatures com cocina, puericultura, formació d'espíritu nacional i labores, però de drets i coses d'aquestes. Avui en dia això és inimaginable. L'ensenyament el feien tot en castellà en aquell moment. Record uns professors magnífics de moltes assignatures. Podria començar parlant de Naina Moll Marquès, filla del senyor Francesc de Borja Moll, que ens donava classes de francès. Era una professora magnífica i com a dona estupenda. Record que algun dissabte ens havia convidat a casa seva allà a la plaça Espanya, ens posava música francesa, ens feia més que cultura de l'assignatura pròpia, no? Aquesta senyora va ser una de les primeres que va impulsar l'ensenyament en català a Mallorca i va tenir un càrrec important també a la Generalitat i va fer molt per la nostra llengua. Recordo també les classes de història de l'art que ens feia la Manolita Alcover Lledó. Era una senyora amb una dedicació a la docència impressionant. No es limitava a fer-nos classes l'hora que teníem amb ella, sinó que després molt sovint ens passava diapositives que ella havia preparat, fet viatges. Era una professora magnífica, com el professor de literatura, Daniel Monzón, o per exemple també Catalina Pellicer, que ens feia història del que en aquell temps dèiem ciències naturals, ara diríem biologia, que era una professora també com una catedral de gran. En aquell temps també se feia viatge d'estudis. Nosaltres per recollir dobbers varen rifar una cistella que misteriosament no va sortir esguanyador i després que va passar els mesos corresponents l'institut ens va donar permís per fer com una berenada, un dinar berenar en el pati i menjar-nos de la cistella. Una altra cosa que fèiem va ser recollir paper. En aquell temps el paper se pagava bastant bé i com que teníem una companya que tenia un garatge a casa seva i son pare un camió, la gent anava duent revistes, paper vell, emplenant amb aquell camió, el varen dur vendre, no ho recordo exactament, però ens va anar molt bé per ajudar. Per moltes com jo era la primera vegada que sortíem de Silla. Anàrem en barco fins a València, allà ens esperava un autocar i fèrem un recorregut, crec que d'uns 9 o 10 dies, magnífic. Anàrem cap a la banda d'Aragó, Osca, vàrem anar a Vall d'Aran, un viatge que el record esplèndid per la ruta, pels puestos que visitàrem, pels professors el que preparàrem per nosaltres. Avui en dia els viatges són diferents, va més un lloc fix, seria molt difícil actualment fer un viatge com aquell. En aquell moment ens va apassionar, és un bon record. Quan vaig acabar el batxiller a Serra Vàlida volia estudiar magisteri, però després me va sortir l'oportunitat de fer feina a la biblioteca per Tomeu Marc i me vaig decantar per la vida laboral. Vaig fer feina allà fins pràcticament des de 9 anys i després vaig anar a fer feina a la Banca Marc, fa pocs mesos que he deixat de treballar ja. Conec moltíssima de gent de la meva classe que van estudiar carreres, altra gent també se va incorporar a la vida laboral i sempre que tinc oportunitat de parlar amb algú me'n surten molt de records d'aquell moment, bastant bons records. Went to school and I was very nervous.